El monestir de Valldonzella és una joia del modernisme català situat a la part alta de la ciutat, al carrer del Cister. És obra de l'arquitecte Bernardí Martorell, que va voler fer un temple d'estil neogòtic on el que més destaca és l'estructura d'obra vista. I van dir, doncs ara ho farem de la nostra terra. I van fer doncs, bueno, aquest treball dels maons tan extraordinari, perquè té molta variació. Els escuts, que fan honor a les diferents abadesses del monestir, decoren les arcades. Els vitralls hi posen la llum i el color a un temple que segueix la simplicitat i la senzillesa pròpies de l'ordre del Cister. Coincidint amb l'època modernista, però coincidint també amb el Cister, aquesta simplicitat de que tot és formes i elements de la natura. La comunitat religiosa del Reial Monestir de Valldonzella va néixer a una vall de Collserola durant el segle XIII, però des de llavors s'han traslladat diverses vegades obligades pels diferents conflictes bèl·lics. També el monestir actual va estar amenaçat. Durant la Guerra Civil anaven a cremar. Cremava la Bona Nova, cremaven totes les esglésies del voltant i aquest tenia ja els bancs apilonats per cremar. I va venir corrents l'arquitecte, diu, per favor, no cremeu aquest monestir. I aleshores van pactar i va ser hospital. I així ens es va salvar. Dins el temple, la comunitat hi guarda un petit tresor. Aquesta Mare de Déu del segle XIV, que ha perdurat fins avui gràcies a l'ajuda dels creients. Sempre hi havia algú que l'havia guardada. En la guerra del 36 va desaparèixer. I un bon dia un veí l'havia guardat en una biblioteca. El temple es pot visitar. La comunitat de germanes sempre troba un moment per ensenyar i explicar els secrets d'aquesta obra modernista desconeguda per a molts barcelonins.